Senyor, arriba tard, li diuen. Jo! Ai, perdó. Hola, què tal? Hola. Perdona. Hola. Hola, què tal? M'esperàveu a mi, eh? No, jo buscava la piscina. Bé, sóc en Miqui i jo vinc de Prades de Conflent, d'allà de la Catalunya Nord. Sí, també. La meva família va haver d'emigrar cap aquí per qüestions de feina, cap al Maresme. Però, clar, allà em van dir... Escolta, com és que vas al Maresme? Allà cantaran una cançó que diu... Allà Mataró hi ha vida... Thank you.
sempre, cada matí, em deia... Vinga, noi, que hem d'anar a l'escola, lleva't! Papa, jo, és que jo no vull anar al col·le! Home, lleva't, que hem d'anar a l'escola, arribarem tard. Però és que jo estic aquí molt bé, amb el pijama de l'Spiderman! Però què? Pijama de l'Spiderman, l'Spiderman! Vinga, lleva't i cap a l'escola! I al final m'havia de llevar i anar a l'escola. Sabeu què? Que jo sóc feliç sense fer feina. Thank you.
tocava amb l'acordió. I amb l'acordió fèiem aquells jocs a mans que... Saps aquells jocs a mans, Ani? Sí, sí, mira. Començava dient allò del... Sí. Es marxava la brota de vestida, vivia un pobre capellà. Menjava poc i una sopa bullida, i de tant en tant un rosó de pa. Doncs sí, anem a fer la cançó del capellà i la gallina. Thank you.
Dani, te'n recordes quan, anàvem allà a Banyoles? Estiuejar? Sí, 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 sí. Sí, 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 la veritat és que sí. Allà, aquelles hores de cotxe, però al final, escolta, allà, a l'estany, oh, si estava de bé. Sabeu on és aquest tren? L'alt tren pinxo de Banyoles. Sí, sí. Som-hi, som-hi. Maca.
aquesta motxilla la utilitzava jo cada dia per pujar fins al Canigó. Tu? Cada dia? Home, sí, sí, sí. Si no, cada dia era. Sortia a casa, pujava i baixava, sí, sí. Quanta estona hi ha? No vol. Ben llarga, sí, ben llarga, sí. No vol, sí. Cada dia segur que no. Bé, ritual, un cop al mes, mínim. Un cop al mes... Jo crec que tampoc. Un cop l'any! Un cop l'any podria ser, però molt atlet i molt... Però Dani, no, no hi puges mai, no, però no passa res, no passa res, no passa res. Oh, de debò, eh? Doncs sí, sí. Però recorda, tot i així, la motxilla, saps aquells dinars que es preparen a casa, la carmanyola, aquell llom arrebossat, que està del dia davant, però no passa res, t'ho he fet amb carinyo i amb amor. Però sí, home, sí, la intenció del que compta, clar que sí. Doncs va, anem a fer la cançó de Muntanyes del Canigó. Thank you.
s'ha quedat amb ganes de ballar. No passa res, podeu ballar amb nosaltres, eh? Allò de les manetes que us he vist amb ganes, va! Desitgem i esperem que la puguem continuar, no hi haurà cap mena de problema, podrem continuar en els cursos de primària, a l'inici de primària, perquè puguem continuar aquests projectes musicals. Ens encanta i així ho farem.
moment, sisplau, com a director de la coixinera. I... Comentar-vos, i aquí acabem, que personalment porto 8 anys al capdavant d'educació. Ha estat per mi una gran escola, us ho puc ben assegurar, m'acomiado. Ja no continuo educació, però continuaré estant amb vosaltres, al costat de les escoles, procurant que aquests projectes continuïn vigents i vius, perquè la música, nenes i nens, la música ens acompanyi tota la vida. Moltes gràcies.